a la que us hem convidat des del Comú de Torrelavella per exposar-vos alguns aspectes que afecten aquesta zona de la parròquia i, per tant, us impliquen de com a nosaltres. Concretament, us volem parlar, aquí ho teniu, del canvi de sentit de Prada Ramon al canvi de senyalització de l'Aventura Mongol i del passatge del projecte del passatge del carrer del centre comercial Escale que rebrà el nom de Passatge Vizcaíno. Són les tres qüestions que us volíem comentar. Després, quan ja que no hem exposat, vam obrir la web també del Comú per si algú dels ciutadans, dels comerciants o persones interessades volien fer alguna pregunta ja que es plantegés aquí. Tenim tres preguntes que ens han arribat des de que les vam obrir la web, les comentarem. I després, abans d'acabar, doncs, us seguirem la paraula si teniu dubtes, inquietuds, aportacions, per tots els vostres suggeriments. Per tant, començaríem a exposar-vos al canvi de sentit de Prada Ramon i al canvi de senyalització de l'Aventura del Mengol i li demanaria al que és el cap de circulació, el senyor Antoni Pujol, que és el que ha estat treballant a aquest tema, perquè ens exposi el que es pretén fer. De tota manera, hi ha dos objectius quan se li va encomanar la feina al senyor Pujol de veure quins canvis de circulació de sentit es podien produir en aquest espai, en aquesta zona. Hi havia dos objectius. El primer és un tema de seguretat. Els llibres a l'esquerra que ens trobem de la Tarragona per entrar a tocar el barri de Prada Ramon tenen un risc, són perillosos. I aquí teniu el primer motiu de tots. I després el segon motiu era de com facilitar la circulació viària perquè pogués accedir a aquesta zona comercial. També afavorir que els vehicles que venen per la carretera tardadera, la carretera general, que tinguin facilitat d'accés a la zona a nivell comercial. També aquests són els dos grans objectius que ens van moure a plantejar-vos el que ara el senyor Pujol si té la habilitat d'explicar-nos. És el de les propostes que us farem. Gràcies, Tiago. S'entén bé? Tal com ha dit la senyora Cònsol, el motiu de l'estudi aquest ha sigut primer de tot per garantir la seguretat. Com vostès saben, la cruïlla que tenim aquí a la carretera de l'Obac amb el carrer Verge del Pilar, aquesta incorporació que tenim aquí, és un lloc que sempre hi ha molts accidents. Lamentablement són accidents que ens estan passant molt sovint. Precisament la setmana passada vam tindre un altre accident amb un motorista i era evitar el que és el gir aquest a esquerres. Llavors, la presentació d'aquest PowerPoint, que és amb imatges, farem tal com està ara i proposarem el que nosaltres volem fer. Seria l'accés a Verge del Pilar des de la carretera d'Olva. Aquí estaria el Burger King, aquí estaria la Nissan i tenim el carril aquest d'incorporació cap a l'esquerra. S'entra a dintre de Verge del Pilar direcció a la rotonda on és l'Olivera. Llavors, des de la rotonda de l'Olivera, direcció Sant Julià i, finalment, la sortida de la darrera ciutat de Consuegra, tota la circulació que ens arriba pel carrer de la Sardana, va sortir a la plaça Josep Escalé, direcció a l'Obac. Això seria el sentit que hi ha actualment. El que nosaltres proposem seria invertir els sentits. Entrar el que és la plaça de la Josep Escalé, que seria la que hi hauria aquí, entrar cap a dintre, en sentit recte, ens aniríem fins a darrere de l'escala. El que és el tram de circulació del carrer Maria Pla, que hi hauria des de la cruïlla de Ciutat de Consuegra fins a l'Olivera passant per davant del garatge Àcolas, seria en sentit Escaldes. Tiraríem a la dreta. I per últim, des de la rotonda de l'Olivera podríem sortir fins a l'Obac. Ara, amb la propera diapositiva, amb aquesta que és un croquis general, ho podríem apreciar millor. Serien els dos carrils que pugen de Sant Julià en direcció cap a l'Alencamp, arribant a la rotonda de la plaça Escalé, giraríem a esquerres, aprofitaríem el que és els sentits de les rotondes, que hi ha més facilitat de poder
fer els canvis de sentit a dreta o a esquerra, entraríem cap a dintre, amb aquesta cruïlla podríem anar en busca de l'hotel Plaza, d'aquesta altra rotonda, i tindríem tot l'accés lliure per pujar cap als aparcaments. Tota la circulació que ens puja de fora, amb les indicacions degudes de centre vila que les pintaríem al terra i les senyalitzaríem també verticalment, tant de pujada com de baixada, faríem que tot el turisme que ens ve a visitar tindríem accés cap a dintre. Tindríem enfocat tot bé cap a la zona de darrere de l'escala en buscar l'aparcament del parc central o bé cap a dalt aparcaments del Fener. Això seria la primera proposta que tindríem que fer. I una altra cosa, aquí el que seria la illeta, el jardinet que hi ha, dividint els dos carrers de circulació que ens trobem enfront del Burger King direcció en camp, aquests baixarien, es prolongarien fins a vora de la rotonda de l'escaler. I tota la circulació que sortiria de Verdi del Pilar per davant de la Nissan hauria de girar cap a la dreta. O bé pujar pel Fener fins a l'Alt Carrer de la Unió i sortir a la rotonda del quilòmetre zero. Hi haurien dos vies d'accés al parc. Això seria la primera proposta que us presentem. A continuació, la segona proposta seria el canvi de senyalització al carrer Bonaventura Armengol, que va basada en el que és en la zona de les parades de bus. Allà a Bonaventura Armengol tenim molta freqüència de bus, es comptabilitza més de 30 autocars per hora. Aleshores, actualment tenim unes parades que estan enfront de la bosc que ens ocupen un carril de circulació, que seria el carril de circulació que entra cap a dintre el carrer de la Sardana. Aquest autocar es veu que l'està invadint completament el carril de circulació. La parada actual és la que hi ha aquí, al davant d'on està, a Bonaventura Armengol, on està el Safari Masters, que ara de moment tenim una marquesina just a la cantonada amb el carrer de la Sardana i l'altra que estaria davant de Casa Teresa. Ja tal com està en aquesta segona imatge. Llavors, la proposta que nosaltres voldríem fer seria aquesta zona d'aquí de la CAS, fer tot un reservat de motos, en el moment que ens traguin això, que aviat ens ho trauran, fer un reservat de motos en una zona de minusvàlids i allargar aquí tot el que són la zona de motos. Entrant al carrer de la Sardana, just a l'esquerra, que hi ha tres places de turismes i un petit reservat de motos, allà podríem ficar-hi el que és la càrrega i descarga. Perquè poguéssim aconseguir alliberar aquest carril d'incorporació de la Sardana, que és els vehicles que surten del carrer Pere Durp, que surten, poguessin accedir directament al que és a Bonaventura Armengol, a ser 100 lliures. Aquí seria el lloc on emplaçaríem el que és la càrrega i descarga, que potser s'hauria de fer una petita obra de fer la vorera una mica més estreta per donar una miqueta més de cabuda als camions. Això el senyor Ton, que és el de l'obra, si això facilitaria. I a continuació seria traslladar, tal com hem dit abans, la zona de motos que tenim ara mateix davant de la farmàcia, deixar-la al davant de la CAS, tal com us havia explicat abans, i la marquesina aquesta, que actualment està enfront de Casa Teresa, que deixa entre aquesta marquesina i la primera que hi ha a la cantonada de la Sardana, hi ha un espai tan sols per dos autocars, la proposta seria, tal com ho podem apreciar amb aquest muntatge, seria posar-la amb aquesta alçada. Per poder aconseguir, des de la primera marquesina que hi ha a la cantonada de Bonaventura Armengol amb la Sardana, fins aquí dalt a la farmàcia. I crear aquí una parada de bus molt gran, a la qual hauríem de definir les sis línies que passen per allà, deixant-ne tres a un costat i tres a un altre. I en vista general de croquis, quedaria així. Aquesta parada davant de la posta quedaria anul·lada, es faria la primera marquesina amb tres línies aquí baix tal com està i traslladar aquesta marquesina que hi ha aquí gairebé al final del carrer, deixant aquí un pas de seguretat d'uns 2 metres,
fins al pas de Vianants. El reservat de motos que hi ha aquí davant passaríem en aquesta zona de la CAS i la càrrega i descàrrega que està per aquesta zona, més o menys, la deixaríem entrant a la Sardana a la banda esquerra. Aquestes serien les dues propostes, tant de canvi de senyalització com de la nova senyalització de l'entorn del món. Gràcies. Gràcies, Toni. Ara us explicarem breument també el projecte de ruptura del carrer del centre comercial Escale, el conegut per al passatge de Lluís Carillet. Està situada a l'Ajuntament de Gènoves de l'any 4. Com vostès saben, hi ha un conveni que s'ha d'executar, s'ha de complir amb, tant amb la propietat de l'immoble i vincula també als explotadors del centre comercial Escale, en el que s'obligava durant uns anys, es va permetre pues, disposar i gaudir d'un espai, però hi havia el compromís que s'havia d'obrir un pas entre el que és l'Avinguda Meritxell i la zona de Prada Ramon, que és la part del passadís central del centre comercial Escale. Ens trobem actualment en el moment en què s'ha d'executar aquest pas, aquelles obres per poder obrir el passadís, i en principi les persones implicades ens van venir, després ho veureu, a fer una proposta en comú que em semblava pues, magnífica i continua sent-ho, però que per qüestions tècniques es fa difícil d'executar en el curt termini i fins i tot en el mig. Just. I el que s'ha fet és hem arribat a un acord en què en el curt termini s'obrirà el pas, ara veurem com, ara ho explicarem tot tranquil·lament, en el curt termini s'obrirà el pas i més en el mig termini s'acabarà l'obra del projecte inicial que se'ns havia presentat, que realment és un passatge maquíssim. I mentrestant l'obra que es fa provisional per poder obrir aquest pas, doncs també és molt digna i quedarà molt bonica dins del que és per enllaçar la part de l'Avinguda Meritxell amb la part de la Prada Ramon. Per tant, l'obra està prevista en dues fases. Una que està, en principi, serà per finals d'octubre d'enguany, vol dir que a principis de novembre ja podrem passar dia i nit tranquil·lament per aquell pas. I la segona fase la posposem en el temps i en principi estem acabant de tancar el conveni, però s'acabaria a cap a finals també d'octubre de l'any 2017. Tant donaríem 6 anys entremig per poder fer les obres perquè cal tocar estructura de l'edifici i tècnicament és molt complex. Les característiques de la fase 1 les teniu aquí. L'alçada del passadís serà de 3,40 m aproximadament i l'amplada, això sempre variable, és de 10 metres. El terra que s'hi col·locarà és antilliscant, quedarà cobert, adaptat a l'accessibilitat i veureu després un muntatge, hi haurà bancs, jardineres, papereres, hi haurà tota la decoració del mobiliari urbà i les instal·lacions i la neteja aniran a càrrec dels explotadors del centre comercial Escale i el consum elèctric és el que anirà i la instal·lació elèctrica a càrrec del comú. Aquí teniu un plànol que indica com serà de llarg el passatge o el passadís i el tipus de pavimentació. Hi haurà les façanes de vidre a l'entorn, vull dir que és com una galeria o un carrer, però quedarà molt bonic. Hi ha un fals sostre a sobre que donarà molta llum amb enllumenat elèctric, però donarà molta llum, s'ha previst haver tingut en compte sobretot que tant de dia com de nit tingui molta llum a l'espai aquest, que simbolitzi realment un carrer. Teniu aquí també, doncs, hem posat bastantes informació tècnica, si després algú vol consultar, doncs pues, estem a la vostra disposició, no? De com quedaran els pilars, etc. Però el que és, jo crec que podem passar les fotografies, que és el més visual, de veure com quedarà el passatge, és un fotomuntatge de com quedarà el passatge, això per allà aquest any, abans de final d'any. Com es podrà passar per aquí, l'eliminarà aquí de la llum,
foc de llum i connectarà un espai amb l'altre. Hi haurà el mobiliari urbà, els bancs, plantes, tot això ja anirà a carrer de la propietat de l'escàner. Més endavant, la fase 2, si voleu passar les fotos, perquè jo crec que és més visual la foto que no qualsevol explicació que jo pugui fer. La fase 2 continuarà tenir una 10 metres d'amplada, perquè és el conveni que es va signar en el seu dia amb el comú, però seran lliures i sense pilars. L'alçada serà molt superior a l'actual, en principi són 10 metres d'alçada, hi haurà enllitanat, durant nit hi haurà altre tipus d'acabament, i també la pendent continua a tot el carrer, per tant l'accessibilitat també està garantida. I amb la neteja i el manteniment anirà a càrrec exclusiu del comú, perquè ja passarà a ser, es podrà fer la recepció com si es tracta d'un ideal. Aquest l'havíeu vist perquè es va presentar al seu moment, aquest muntatge, i aquest és el que tècnicament comporta una sèrie de problemes que ens ha demanat de poder-ho posposar una mica en el temps, en aquesta segona fase, i mentretant per garantir el pas dels vianants faríem una mica més modest, però no per ser modest no és digne, sinó que quedarà un espai crec que molt bonic i que donarà accés sobretot al que ens interessa en aquests moments a tots, no? De poder que hi hagi fluxes de ciutadans, de població turista que vagin des de l'Avinguda Meritxell, de la zona més neuràlgica i comercial d'Andorra, cap a obrir-la, cap a tot el barri d'aquí de Granada. Teniu les fotografies tot amb un fotomuntatge i, bueno, pot quedar una cosa més a mig termini cap al 2017 en aquestes... Com ho dèieu aquí, si passes la darrera, si us plau, com quedarà també la previsió de l'espai amb una gran cúpula de llum a sobre, de vidretes que puguin quedar allà. Que quedi clar que és un passatge que queda obert i de nit, i és un pas per als vianants. I aquestes són les tres coses que us volíem comentar. Hem tingut tres preguntes. Una d'elles feia precisament referència, diu, és un veí d'aquí, de la zona, un comerciant, diu, en els canvis de direcció dels carrers espero que haureu pensat en solucionar l'accés des de l'Avinguda Tarragona dels turismes que venen des d'Espanya a Prat de Ramon. Que malgrat haver de rotondes, estació d'autobusos i Burger King, cap d'elles permet entrar a Prat de Ramon. I aquesta ha de fer-se de forma arriscada el carril de girar l'esquerra que tindrà davant l'Oratge Esport. Atentament, veí vostre. Com heu pogut comprovar per les explicacions del senyor Toni Pujol, precisament el que us venim a explorar-vos avui, és que el que fem és això, aprofitar les rotondes per fer un gir a l'esquerra. I d'aquí reordenar la circulació als carrers interiors. Un altre veí, diu, soc una veïna d'Anna Maria Pla i m'agradaria que la Corporació del Comú d'Andorra Vella conegués bé la situació en què es trobem molts dies a nivell de trànsit rodat. Em refereix al carrer Maria Pla, s'hi troba un hotel de 5 estrelles, malgrat no és el seu públic objectiu, sovint hi freqüenten autobusos que porten grups de turistes, no es queixen, bé, hi ha molts autobusos, els envia fotografies, aparcats o descarregant gent en aquesta zona, a la part del carrer Maria Pla. Aquí, precisament, crec, si vols explicar-ho, Toni, que amb les propostes que fem això resol. Aquí, si vols ensenyar les coses. No. Aquí, amb el canvi de sentit que nosaltres proposem, el fet que els autocars no podran entrar a el que és per carrer Verge del Vilar, veurem la fotografia, tots ens ubicarem millor. Sí, aquí. Bueno,
sí, està bé, està bé. Mira, els autocars ara normalment fent el gir aquest i es quedaven aquí, fa com estan les fotografies aquestes, es quedaven aquí. Ara amb el sentit aquest que nosaltres proposem, tindran dos vies. Una, hauran d'entrar pel PK0, pel quilòmetre 0, la rotonda aquesta que hi ha aquí dalt, baixar pel carrer de la Unió. I els que, això, aquests serien els que anirien amb sentit al supermercat, a l'Eclair, a l'antic Hiper. Haurien de baixar per Maria Pla, girar aquí a la dreta, tornar a fer la volta aquesta, per Verge del Pilar, arribar aigua a la borda i tornar a sortir. Aquests serien. Nosaltres el que li proposem és de que quan vinguin aquesta gent i vagin a l'Esgrata, com diu la senyora que ens ha enviat al correu, és de, aquí hi ha dues coses. Una, fem els autocars que descarreguin directament el que és l'aparcament del FNEC, que tenen l'aparcament dels autocars, i que els clients baixen a peu per Sant Josep al costat mateix, eh? O bé fer-se un reservat aquí al costat, com fan de vegades allà on tenen la terrassa, que puguen estacionar-se allà. Llavors, per evitar el que és el bloqueig de la rotonda. Clar, això, la teoria és una cosa, la pràctica és una altra, perquè què passa de vegades? Que no ens avisen. I ens els trobem en situ, igual que vostès estan circulant, se'ls troben allà parats, de vegades ens passa a nosaltres. Nosaltres pues, continuarem fent una campanya d'informació amb les recepcions dels hotels i a les empreses que hi ha aquí per informar-los que cada vegada que esperin l'arribada d'un autocar o bé d'un camió de cantonatge, que ens avisen per mirar de evitar aquests problemes. Gràcies, Toni. I la darrera qüestió que se'ns ha enviat és d'ahir a les 8:34 del matí. Diu, senyor, malauradament no puc assistir a la reunió informativa d'avui. Malauradament no puc assistir a la reunió informativa d'avui a les 20:30, però sí voldria expressar la meva queixa pel soroll que genera les festes que s'organitzen a la carta del Parc Central. Jo crec que si ens fan festes que duren fins a les 5 de la matinada i que fan impossible el descans, haurien de fer el no molestin a ningú, s'haurien d'insonoritzar la carpa per tal que l'impacte fos el mínim. Bé, possiblement té raó aquesta senyora, però ja no m'agrada la pena, el que hauré de dir és que no tenim tants espais per poder fer festes, tampoc es fan cada dia, sinó que són esporàdiques i l'únic que demano és, primer, nosaltres intentem avisar els hotels de l'entorn, etc. Solen ser les festes en cap de setmana, que també la gran part de les persones no l'endemà no s'han d'aixecar massa d'hora, que això no justifica res, tot sigui dit també. Però que algun posto o altre s'han de fer, i per tant el que demano és una mica de tolerància i de pensar pues, que conviure a vegades també significa això, no? Pues, perquè un dia alguns facin alguna cosa, els altres no ho fem també. Demanar doncs, disculpes si realment molesta molt, però que és l'únic espai que tenim per poder fer determinades activitats. I també entenem que, doncs, que hi ha una part de la ciutadania que les vol, que les demana i que també de tenir, poder tenir el seu espai. Esperem que amb els anys podrem disposar d'algun espai a on es puguin celebrar aquest tipus de festes i no molestin tant els veïns. El consol menor diu que va haver de venir. Només una cosa, no? Que sempre que utilitzem, des que tenim tantes festes, alguna festa allà, recomanem i insistim molt amb els organitzadors de partir d'un cert horari baixar una mica els desivels, que jo crec que és important perquè també veiem que ens preocupa, no? I no sempre, sabem que no sempre ho fan, perquè tampoc estem allà per controlar-ho, però sí que insistim molt que a partir d'una certa hora vagin una mica els decibels. Haurem d'insistir-hi més, segurament. I ara ja estem a la vostra disposició. Sisplau, veiem l'entrada aquí a la Mont, a la plaça Escalera, a la plaça Escalera. I la sortida de cada zona? Però on serà? El Riu d'Aigua. Toni, explica'l. Sí, aquí per sortides en teniu per diversos llocs. Mira, teniu, vostè quan entren per el que és Tarragona i giren en sentit pujat, en sentit directe cap a l'Avencamp, però en sentit cap a l'Avencamp, vostès que giren aquí a l'esquerra, podrà anar fins aquí a darrere, aquí a l'esquerra és el magatzem Escale. Pot entrar per aquí a darrere o baixar pel carrer de l'Aigüeta fins a l'aparcament del Parc Central, o bé... Per sortir cap al camp. Per sortir cap al camp, doncs mire, pot fer dues maneres.
Si entra per aquí, evidentment, per sortir per el camp, hauria de tornar a donar la volta per el que és per dir del Baila. Sí, tornar a fer la rodonda i pujar amunt. Però també pot agafar i pot fer el que és el Fener, al costat de l'Hotel Plaza, al costat de l'aparcament d'autobús, pujar fins al carrer del Niu, girar la dreta i al quilòmetre zero tornar a girar. Va fer mal de procés. Sí, sí, hi ha tres alternatives. I el que és la sortida aquí, ja es parlarà de mobilitat, perquè aquest projecte també es fa conjuntament amb mobilitat, i es parlarà de buscar la millor sortida cap a aquest costat, sigui semafòricament, o sigui amb una illeta pintada aquí en terra, que tots els vehicles que baixin del quilòmetre zero els s'obliguen a anar cap a l'esquerra, per poder donar un marge de sortida de major mobilitat. Que venen, o sigui, entres a la rotonda i arribes fins a l'escala, però tots aquests carrers... Igual, queden igual. L'únic que fem és donar-li el que és el carrer Ciutat de Consuegra la seva direcció, que no l'ha tingut, que és tal com agafant el tercer projecte de l'obertura de l'escala, és el sentit de baixada. L'únic tram que vostè li canvia de Consuegra és el tram que hi ha entre Maria Pla i el que és l'Obac, que seria aquest d'aquí. O de més que hi ha tot completament igual, no hi ha cap canvi. Sí, que si vull entrar just al carrer que hi ha aquí al costat d'aquí baix, el primer, aquí, haig de tornar a entrar no. Per on estic entrant fins ara, venint de la General. Sí, sí, no li canvia res. Però vostè arribant de lo que és a l'Avinguda Tarragona, hauria de baixar fins a Riberaigua, girar a l'esquerra fins al carrer de la Sardana, tornar a pujar i ficar. Perdó, la Sardana, jo Maragall. Va, però si vinc per la via de Tarragona, faig la rotonda i torno a entrar on sempre... Però vaig a la rotonda de la part. Vostè vol dir aquí baix i si s'ha de problema, això no canvia. No canvia, eh? I el... Implementar el projecte, amb els equips hi posarem ja, estàvem acabant. Esperar a veure què us semblava a tothom. Hem parlat amb associacions de comerciants d'aquí de la zona, ho hem treballat conjuntament. Ho hem treballat conjuntament amb mobilitat, perquè una de les peticions que veig que ara ningú ho pregunta, però que és recurrent, és el canvi de sentit del carrer Oliveraigua. I això avui per avui no és possible, perquè nosaltres qualsevol canvi d'aquests necessitem l'acord de mobilitat i de la taula de mobilitat també de govern. Canviar el sentit del carrer Riberaigua avui per avui no és possible perquè abocaríem a la rotonda que hi ha a la central d'autobusos. Arribar allà vol dir, en lloc de fer-la, en lloc de sortir a l'entrada, vol dir que els cotxes que pugen han de tallar la circulació una vegada més dels vehicles que baixen per l'Avinguda Tarragona. És una carretera general, allà sí que no hi podem incidir, i ja generen, degut a aquesta rotonda, generen cues de baixada i embotellaments quan hi ha molta afluència de circulació. Si, a més, parem més la circulació perquè acabem de fer el gir a l'esquerra per agafar Riberaigua, des de mobilitat avui per avui ens ho desaconsellen i no ens ho deixen fer. Per tant, desestimant allò és quan hem anat a buscar tot aquest altre sistema per afavorir l'entrada en aquesta zona. En un futur, si hi ha altres vies i altres possibilitats, doncs no hi ha res de tancar, no? Però avui per avui és difícil de poder-ho fer. I nosaltres ens hi posarem a treballar, o sigui, a canviar els sentits dels carrers, el més aviat possible, de tota manera, ho anunciarem, ho comunicarem ràpidament. Però tot i no sé els timings, l'organització de la feina, com si els hi vols explicar. Serà ràpidament, eh? El que és el tram que potser ens costarà més... Abans de l'estiu, al principi. Sí. El tram que costaria més, d'acabar de fer l'obra en si, seria el que és la illeta aquesta, el que és actualment el carril d'incorporació que tenim per l'Avinguda de Tarragona, el carrer Verge del Pilar, aquest és el que amb obra costaria més temps, però de moment es posarien els new jerseys, aquelles plataformes de formigó o plàstics blancs i vermells que veuen a les obres, es col·locarien baixant perquè la gent ja no pogués fer el gir. Sí, no, no, no. El punt francès
amb sinalitzar els escoltes on és la del quilòmetre 0 i la de la plaça Escalé, amb un triangle de grill, hem de veure que estic en la França. No tenim la prioritat. El comú no pot fer-ho això, aquesta rotonda, és la vici governa. Ah, va, perquè és molt bé. Però el traslladem amb el comú de llibert. No. Perquè són perillós de ciutat. No tenim prioritat. Això en prenem nota i ho hem de traslladar al govern. No, el comú no podem aquí. Una pregunta. A l'espai aquest que s'obrirà de l'escala, que per mai no ho deu metres d'amplada, de qui és la propietat? Del comú. I quants metres podíeu agafar? 10 metres. Només? Només. No és gaire, eh? No, 10 metres per tota la... No, però l'amplada, si volíeu posar jardineres, bancs, una cosa o una altra... És el que es va pactar fa molts anys i és el que hi ha. Això es va pactar... Ja sé que aquí s'ha de mirar, és el que hi ha i és el conveni que s'ha de fer. Pues molt mal pactat. Perquè, a més a més, el comú, que és el que té la força, sempre té de demanar més de la que dona. Jo li vull, bueno, això és, evidentment, que les comú negocia com pot. Però el que és evident que si ens hi podem a l'època, en aquella època no hi havia els mecanismes legals perquè a les administracions públiques disposessin de terrenys per poder fer equipaments públics. No hi havia la llei dels sols, ni els plans d'urbanisme, no hi havia res. Aconseguir un vial de 10 metres en aquella època fa 20 anys a Andorra sense que li costés un duro a l'administració pública, un cèntim, era molt, perquè l'habitual és que s'havien de comprar aquests terrenys. Per tant, jo presumeixo que la persona que va pactar això ho va fer bé perquè al comú no li costa res, perquè això era un terreny privat, no era un terreny públic, un terreny privat que passarà a ser públic i no li haurà costat al comú zero. Per tant, bé o malament, l'amplada no es pot discutir, però jo crec que és la negociable. Crec que el cònsol que hi havia en aquell moment, jo crec que ho va fer bé. Tenint en compte aquella època, perquè cada cosa no té el seu moment. Tampoc no fa tant temps, 20 anys. Jo era una mica més jove, cara. Això no pot ser. Més dubtes, més suggeriments, preguntes. Sí. Aixeco l'oficina, no us veig. Jo volia comentar només la cabina de telèfonos una mica infernal que està just a l'avinguda Ribera Aigua amb... Què és allò? Sardana? Carrer de la Sardana? Sí. Hi ha l'indret? Sí. Carrer de la Sardana. Dic infernal perquè allà tens un stop, tens un pas de peatons a davant de l'stop i vas treient el gorret, però tens allà la cabina de telèfons que tape i si a darrere tens una o dues furgonetes aparcades ja... És la bomba. Llavors necessites un peató que molt amablement et diu passa, passa. Jo només volia preguntar si... Sé de la que esteu parlant, perquè m'hi baixo cada nit i me la trobo i és preocupament. A més m'agrada que ho hagueu dit, perquè vull dir, jo ho he dit més de la vegada i m'han dit que no molestava. Però estic completament d'acord i ens preocuparem. És que tapen tota la visibilitat. És el llarg que baixant per Ribera Aigua on tenim l'estop, ja tenen els cotxes que ens venen per la reta. És que hi ha molt d'accidents. Aquella cabina ens tapa molta visibilitat. No vull dir que sigui per culpa de la cabina, que hi hagin hagut accidents, no? Però has de controlar els peatons que et venen d'aquí, els d'allà, que et creuen, amb el ressol, bueno, en una odissea. Doncs descuidem una cosa, encara és més perillós quan hi ha gent a dins de la cabina, perquè si no hi ha ningú, encara és més perillós. Estic d'acord. Només per això. Gràcies. Xicuant, referent al tema de visibilitat. Quan baixes pel carrer de l'Aigüeta i et creuen amb Joan Maragall, el moment de descarregar de l'escala està sempre ple de vehicles i impedeixen la visibilitat dels cotxes que baixen per Joan Maragall. O sigui, vinyos que... Ah,
Allà, allà, el que passa que és impossible controlar tots els camions i furgonetes que van a l'escala. S'ha parlat diverses vegades amb ells, eh? I hi ha hagut un temporal que ha estat més ben organitzat i més d'altres. Suposo que els comerços que estan tot voltant ho deuen patir tots els dies, de camions que entren, camions que surten, no? Ja podíem mirar de pintar una garrella al terra, igual que com la que vam pintar a la comilla aquesta de la cabina, una graella al terra, i per evitar que la gent se'ns posés, però l'únic que guanyaríem seria pintar un terra, que els joves pintes que anem amb moto, podem tindre algun perill de patinatge, l'únic que podem fer és insistir en aquesta gent. I no es pot ordenar d'alguna manera que hi hagi una afluència de vehicles més ordenada? Perquè clar, ens trobem de cap, hem d'aturar el vehicle, baixem el cotxe, mirar a veure si hi ha algú, tornar a fer-nos el cotxe i continuar. Va haver una temporada que anava amb uns horaris, com uns tiquets, com a la xarcuteria, com això, que anaven i seguien un horari. Que passa que... És una bona mesura. Al final no fa que tornarem a insistir. Però és que és un problema, realment, mireu, eh? Igual que a aquella zona no hi ha ni un sol pas de vianants que puguis passar pel pas de vianants. Estan tots ocupats per vehicles, sempre. De furgonetes, de Fruites de García, del Botano, de Xunteu. Persones grans, mobilitat reduïda, cotxets, no hi ha manera de poder passar dos cotxets. Podem mirar el discurs. Aquí molesten més els cotxes que estan aparcats per anar al bar aquell de 30 d'estada, però els camions no s'han. Perquè siguin aquells cotxes que parquen per anar al bar, no hi posen, arrambles més a l'esquerra i portem. La competència que passa pel mig entre cotxes i els camions, la qual és sense possibilitat. O sigui, molesten més els cotxes al bar. Però ens ho mirarem i aviam mirarem si buscar una solució. Perquè la ciutat ha visitat. Ja que estem oberts a suggeriments, en aquest cas no és d'exposició, sinó que és d'enriquiment. És la zona de l'antiga caserna de Bombers. Sé que no és competència del Comú, però almenys fer una demanda al govern, que heu sentit de l'estela d'aquell edifici, perquè allò és un niu, en parlo de l'expressió de merda, si acumulen els coloms, fan nius allà, i llavors tot allò és per regaliment de caca de coloms, i allò és un desastre. Ho farem, passarem a veure. Normalment és un edifici propietat de govern, això no diu res, vull dir, s'ha de estar bé. Ens en ocuparem de fer-se, però estan totes. El problema que esteu exposant dels coloms jo crec que és un dels problemes serios que tenim dins de la parròquia, perquè tenim reclamacions de tota l'aigua. Que almenys hi ha la tempestada que és de rica, ja passa. Moltíssim. Està ple, a tot arreu. Hi ha alguna cosa amb els coloms, perquè és realment, jo segur que és preocupant, la quantitat de queixes que rebem. La quantitat de queixes que rebem a tenir. Ara, quan fan? De fet, s'estan fent. El que passa és que són espavilats perquè jo avui l'altre dia mirava una empresa d'aquestes que n'estava caçat, però encara que més espavilats els coloms que no hi havia manera que entressin a dins de la carn. Però crec que s'haurà de fer de la manera que esteu dient. Però per ja mirar realment n'hi ha molt que s'actua. Però estan arribats a casa nostra a fer el niu sobre el ferro. Ja no feien ni cova ni res, sinó sobre unes vigues de ferro, posa el sou i la família allà a sobre del ferro. Com és un cop, és el millor vegada. És a dir, que un cop fer-me algú, que és a tots els punts de la parròquia, que m'ha estat bastant. Una altra pregunta. Si jo poso una escopeta i mato colom... Miri, hi ha coses que s'han de fer, hi ha coses que s'han de fer però no s'han de dir mai. Una pregunta, sisplau.
Els agents de proximitat, per què serveixen? Toni! Té una mata colops, no? A veure, per què serveixen? La tasca que ells tenen és mirar de fer de pont entre el comú i el ciutadà. I algú ha bombardejat el pont? I algú ha bombardejat el pont? No, però ha estat gairebé a punt. Ah. I us diré per què. Perquè en els 6 primers mesos van haver més demandes que accions. Vam arribar a 700 i pico demandes des de l'1 de juliol fins al desembre. Una era meva. Vale. Que una era meva. Van arribar més de 700 demandes. Llavors aquestes demandes, quan es passen als diferents serveis, als diferents departaments del comú, hi ha una prioritat. I clar, si ells ja tenen d'altres feines a fer, fins que no arriba aquesta, no vol dir que no se li ha atès, o no vol dir que no se li ha fet cas, sinó fins que no arriba la seva resolució, doncs passa un temps. Fins a la tanta d'hora, arriba on t'ha d'arribar. Sí. Ah. Una de les coses que sí que el comú tindria de mirar és el pont del riu, de on està la cabina d'informació i turisme. A l'hivern, allò sembla la boca del llop. N'hi han sentit moltes vegades que diuen és que aquí s'acaba a Andorra i a partir d'allà ja no n'hi ha botigues. Això al pont el teniu molt mal il·luminat i molt fosc. És com si fos la boca del llop. Això ja ho havíem parlat unes altres vegades. Jo sé que des que estem nosaltres a fer molta cosa, teniu raó que el pont de l'Arc de Tota feia un tall entre el que és les dues meritxells. Però, vull dir, des de fa una temporada, el que és el tros aquell, vull dir que quan baixaves d'escaldes i arribaves al pont de l'Arc de Tota, era fred. Han posat uns bancs al mig aquell. Primer l'han pintat de verd perquè fes com si fos un jardí. Després hi han posat uns bancs, hi han posat unes flors. Els dissabtes han creat el mercat de la Retonda, que és un mercat de trastes o marxilvius que diuen els francesos, i crec que hem arribat a crear un caliu amb aquell pont. Després també hem posat l'estàtua del Dalí, que jo crec que és el monument més fotografiat de totes les valls d'Andorra, perquè només que us hi estigui en un momentet, si cobréssim mig euro per fotos, jo crec que els problemes econòmics que té el Comú d'Andorra quedarien completament solucionats tots. I efectivament fins ara hi ha un tall, però crec que degut a això, a la Retonda, que estava molt buit, actualment hi passeu i s'hi veu realment més moviment. Heu dit que és per la nit, que està molt fosca, que era fosca, que era, sembla que no n'hi hagi res més cap allà. Aquí fent llumenat doncs el tenim en funció de, bueno, hi ha unes normes també de contaminació lumínica i també per la despesa energètica de la parròquia. Llavors a la nit és cert que baixa la intensitat de la llum a partir de cert moment, però això és que també ens són més malers. Tampoc que podem fer el que volem, no podem posar els focos allà perquè ens vindran i els de l'aigua verda i els altres diran i els veïns que es queixaran per massa llum, hi ha unes normes que s'han de complir. Aquest trosset de zona no hi viu ningú. Aquest riu, i per l'altre, la cabina d'informació i turisme, i allà no hi viu ningú. No molesta ningú la llum que si posessin més fort. Escolta, aquesta és la discussió de quan tinguem pressupost quedarà millor, segur.
és? Tornant als canvis de sentits, no teniu por que, bueno, suposo que us heu estudiat, de que al carrer de Maria Solà i al carrer de Consuegra, a la Cruïlla, no hi ha possibilitat en bus, perquè ja n'hi havia una mica, quan la gent pujava la ciutat de Consuegra i agafava una rotonda per anar-se cap a Encamp, ara es trobarà amb la gent que està en aquesta zona, que voldrà agafar la carretera de direcció Encamp, que o baixarà per la punta de Riberaigua, agafarà la rotonda i tornarà a pujar, però la Riberaigua ja està saturada amb l'Ampera 2000, o haurà de pujar i anar cap a la rotonda de l'Hotel Plaza i allà dalt, que també està... Per tant, entens el que vull dir, sí, no? Això va ser un dels primers... Sí, sí, no, aquí va ser un dels primers punts que va sortir, però llavors... aquí crec que ho hem d'enfocar de dues maneres. Primer, el resultat que li volem donar al de seguretat aquí, això ens ha d'anar... I més els que anem amb moto, ocupa aquí. Després, posar tot el que és la circulació que ens passa per l'exterrada de la parròquia, arribant a la Marginera, trenquen a la dreta i se'n va en direcció cap a dalt en camp, que els de tindre moltes vies que puguen entrar cap a dintre la parròquia. I per últim, el cas aquest que vostè diu, de la gent del país que utilitza aquesta d'això, només és un canvi de costum. I li explico. La majoria de la circulació que ens vam dir que es ve per aquí, totes venen per Bonaventura de Mengol, Prat de la Creu, i pugen per la Sardana. Aleshores, aquesta gent pot pujar per el que és Consell d'Europa, arribar a la Dama de Gel i passar pel carrer de la Unió. Si no estem acostumats a fer-ho, sembla que sigui un trajecte més llarg, i és molt més ràpid. Molt més ràpid, és probable. La rotonda del Pol del Pla... Està regulada semafòricament, el que és el Consell d'Europa. Tenim el semàfor, agafem el deprimit que hi ha a la dreta, sortim al carrer de Valina i tornem a pujar quilòmetre zero. I és un canvi d'actitud, de costums, de vida. És probable. Jo vaig amb moltes vides. Jo volia continuar amb el que parlava aquell senyor de l'edifici de bombers. Jo pensava, ja fa molt temps que pensava, ja ho dic aquí públicament, que no només és brut, sinó que aquest sector és la porta d'entrada de Prada Ramon, on hi ha botigues que tots sabem els problemes que hi ha i tal. Però a més, si es pot demanar al govern que faci la revisió i tot això, però si es pot demanar que es faci alguna cosa provisional, perquè ja sabem que d'aquest edifici se n'ha parlat molt i no se sap el futur rus que se'n donarà, però mentrestant, alguna cosa provisional que atregués a la gent cap a dintre. Per exemple, se m'ha acut una petita oficina d'informació i turisme, que això no deu haver uns grans mitjans, però potser faria entrar la gent cap a Prada Ramon. És una idea. Gràcies, Francina. Nosaltres ho treballarem i ho mirarem. Si treballes diners. No, no. No, això no té. No cal massa recursos per això. Per això. Sí. Jo torno amb la meva. Continua entrant pujant carrer al mateix lloc, però després on hi ha d'anar per tornar a sortir a l'Avinguda de Tarragona? Aviam. D'on sortim? Va, donar-nos-hi. Estem a la rotonda de l'Estat. No, estem aquí. Sí, entro per aquest carrer. Vostè puja fins on està la rotonda de l'Olivera. Vull tornar a l'Avinguda de Tarragona. Sí, vostè arriba fins aquí a la rotonda de l'Olivera i trenca la dreta i està a Tarragona. Un carrer més amunt del que feia ara. Això, Jo no em sé els noms, però... Maria Pla. No, exacte, aquí. Aquí tornaràs a tenir un programa per fer girar els cursos per arribar a la rotonda i per arribar als cursos al pàrquing que hi ha... Això ho estudiem mobilitat i els passos. Passa bé. Sí, passa. I és que si hi ha un cursos d'alternatiu... Aquí és un programa, el canvi de sentit tindrà la rotonda, que és que tot
tornar aquí a la posta de la Cota de la Plata i pujar un per anar al trenero per aparcar. Sí, aquí hi ha les dues alternatives que he comentat abans, que seria entrar pel cas del quilòmetre zero, la Unió Maria Pla fer la rotonda i pujar, o bé, el que parlàvem abans, amb aquesta altra pregunta que hem contestat abans, de fer el sentit Prat de la Creu, per l'aventura Armengol. Són canvis de... Pot ser l'última? Sí, sí, endavant. Una pregunta, hi hauria la possibilitat de limitar el pas de vehicles pesats des de la cruïlla de Bonaventura Armengol cap a la Sargana, per 3.500 quilos, per exemple, que els vehicles pesats no passessin pel centre de Prat de Ramon, sinó que passessin per l'exterior, per la carretera general. És que tots els camions d'Andorra passen per allà. No sé per què han d'anar a buscar la carretera de l'Obac, pel carrer de la Sardana, quan poden fer-ho per la carretera. Potser d'aquesta manera ja els limitarem. De tal manera això hauríem de portar molt. Però vull dir, hauria de ser una limitació amb senyal vertical. Sí, però... Per dir, a la carretera de 3.700 quilos que no passa. Amb això té raó, és que per això hauríem de parlar de... És a dir, hi ha un... Penso que hi ha un lloc millor per passar camions que no pas per allà. Igual que el que dius, igual que el que dic d'ella, els busos, en aquella cuina... Sí, excepcional. Amb aquesta cuina de camions, el bus no girarà. No, és que sí. No, no, és que abans, això s'ha de limitar, que abans no ha d'entrar. És que si se't despista un autobús, que no s'ha format, perquè penso que és un gent que ven a deixar autobusos de fora, possiblement, si se't fica en direcció a Caraigua i pot girar, perquè per agafar la principal, on no ha d'entrar? Adavant de l'escala? No, no, no pot entrar allà. De totes maneres, aquí se senyalitzarà i limitarà el que és l'accés. Hem de pensar que els autocars del bus express que fan 12 metres, 10 o 12 metres, giren. Aquest giren. Els turístics? I els busos turístics? No, però aquests els han de limitar, aquests han de tindre la senyal de no deixar-los de passar. Però potser haurien de fer molts camions, perquè a baix arribar aigua és un pas de camions impregnant, no sé si és més fàcil entrar per arribar aigua perquè allà és semàfor i tothom passa per arribar aigua, però el trànsit de camions pesats grans això es pot comentar amb mobilitat. Si tant parlarem amb mobilitat, quan vingueu vosaltres com a cònsols a la taula de mobilitat ens ajudes i així ens sortirem. No pateixis. Veus de dos. Ara tinc la informació. Ara tens la informació i saber què. Exacte. Què més? Algú més? Bé, de tota manera ho provarem. En qualsevol cas, si realment no acaba funcionant, sempre estem a temps de retornar als orígens. Però si no ho provem, ens quedarem com ara i com ara, en tot cas, el que està clar és que no satisfà a ningú de la manera que hi ha. Doncs bé, jo vull agrair la vostra presència, que ens hagueu escoltat, les vostres aportacions i suggeriments, i que sapigueu que qualsevol cosa quan es vagi aplicant, que estem a la vostra disposició, teniu també les webs, els telèfons del comú, i normalment acostumem a contestar els missatges que alguna vegada se'ns passa algun, però acostumem a contestar. Qualsevol suggeriment que tingueu, sobretot feu-vos arribar, perquè finalment es tracta de que hi guanyem tots, no? I vosaltres que sou els que més us mogueu diàriament aquí a la zona. Moltes gràcies a tothom i bona nit. Gracias.